estem al Centre Ideal d'Arts Escèniques. Què anem a veure? Anem a veure un monòleg. D'aquí? De Vaquero. I l'altre ni te'n recordes? Les paraules, les a la cabra. Charlie P. Què et semblaria en el moment? A part que estigui fred i ventós... Un dia fenomenal, estem molt contents, el bar xinès aquí al costat, això té molt bé. S'ha ficat una de morro fregit, unes braves, i ja està. Hem estat al cementiri també de Poblenou. Hem visitat la tomba del Santet. Qui és el Santet? Un que era com jo, però del poble. No crec que sigui tan crac com tu, eh? Bueno, hi ha molta gent que el venera. A mi no em van agradar tanta gent. Home, sí, jo crec que sí. I em portaren a ofendre. S'han ficat un pica-pica, hi ha sants enxamades, per recordar-me que d'aquí una setmana ja començo a treballar. S'acaba tot, lo bueno s'acaba. I després d'aquí, cap on anem? Després de cap aquí... Després d'aquí, cap on anem? Després al Camp Nou, després. Sí. No. Aquí? Ai, la samarreta. No, és que fa fred. Bueno, doncs directes d'aquí al nou Camp. Camp Nou. Camp Nou, que tenim una visita molt important. Al Camp Nou... Contra qui juguem? Contra Champions, molt important. A veure si hi ha sort. Bueno, a disfrutar el dia i a veure què ens depara. Gràcies. Home, tu.